Quina sensació hi ha ara mateix al vestuari? Home, la veritat és que hi ha sensació d'alegria, no? Perquè no només pels 3 punts, no? Perquè crec que hem fet un dels millors partits que hem fet aquí a casa i inclús de tota la temporada, i que hem demostrat que a un gran com l'Atlètic Balears li hem plantat cara i que hem guanyat 3 punts molt importants, tant per la classificació com per la moral de l'equip. Quim, parlava que aquí a Marau farà una de les segones voltes, 4 jornades portem de la segona volta. Pot ser que comenci aquesta ratxa qualificadora que ens esperem. Això m'agradaria a mi, no? Però bueno, la veritat és que content perquè el treball de l'equip és molt bo, que jo ajudaré l'equip màxim possible i si ha de ser la segona volta que fiqui més gols, doncs bé, no? Però l'important és que l'equip jugui com avui, tots els partits que queden, i que tirarem endavant. Més enllà de 3 punts, què és el que aquest triomf pot aportar a l'equip? Doncs com he dit abans, jo crec que molta moral, no? Perquè és això, hem demostrat a un sembla tot poderós Atlètic Balears, amb equips molt bons, amb jugadors molt bons, que em digui, i crec que una mica per nosaltres mirar i dir, ostres, el millor equip li hem guanyat a casa, allà vam fer un partidàs, crec que no ens hem de venir a baix i dir, bueno, anem a dalt, a per totes i cada partit com si fos l'Atlètic Balears i jo crec que és això, és més moral que una altra cosa. Normalment et veiem jugar per les bandes i sempre que acabes jugant al mig marques. Com a mínim els 2 gols que has fet has sigut jugant pel mig. Et sents més còmode? Home, la veritat sí que em sento més còmode pel centre perquè tinc més llibertat, no? Potser a la banda sí que el fet que el camp s'acabi amb la línia de banda et corta una miqueta, no? Però jo sobretot estic molt còmode a prop de l'àrea. Jo si estic prop de l'àrea i tinc ocasions de xutar, doncs clar que em sento molt més còmode, no? Però m'he d'adaptar a tot, també puc jugar a banda, però sí que és veritat que prop de l'àrea i el que és més prop dels centrals i prop de l'àrea rival estic molt més còmode. Com es viu un gol en el que la pilota sembla que ha de marxar, la pilota ja va cap al porter i tu corres i per fe, per coratge, acabes marcant? Com l'has viscut? Amb molta satisfacció, no? Perquè és una jugada que la veritat és que no m'he donat per vençut, l'he lluitada fins al final i que clar, el gol és el premi per un jugador més d'un davanter i a sobre que sigui els 3 punts per guanyar el partit. I molta satisfacció per això, perquè he treballat fins al final i he tingut la recompensa. Sorties més motivat perquè avui havia clacada la muntanyesa? Bueno, més que motivat m'agrada sortir sempre, no? Però sí que potser avui una mica més de... Tenia l'alegria de veure l'afició que durant 2 anys m'ha estat animant al camp de la muntanyesa, veure aquest camp i que han animat al Sant Andreu. Llavors, per mi molta alegria, il·lusió, més que res, perquè feia molt de temps que no els veia i sempre és una satisfacció que estiguin apoyant l'equip i a mi que tenen molta estima. Més preguntes? No? Gràcies.